Hola, benvinguts de nou al canal de recomanacions de la Biblioteca de Figueres. Avui, des de casa, a causa del confinament, doncs us volíem recomanar una antologia poètica, aquesta que tinc al meu ordinador, Abans del vespre, de l'Enric Sòria, publicada el 2019 a Proa. Hi trobareu diferents poemes dels seus llibres. En el poema Abans del vespre, que dona títol a l'antologia, hi ha uns versos que diuen: deixar passar el temps, sentir com passa, escoltar-ne el silenci, com un acolliment, com un regal. Esperem que passi tot ben aviat, que ens puguem trobar a la biblioteca. El llibre el podeu descarregar des de la Biblio, la plataforma de llibres digitals, i en podeu gaudir amb el carnet de la biblioteca. Que la poesia sigui refugi per vosaltres i ens veiem ben aviat. Una abraçada, adeu.